Tot a punt a Valls per a que aquest diumenge milers de persones arribin a la capital de l'Alt Camp per la celebració de la 38a edició de la Gran Festa de la Calçotada. Una festa que espera repetir els números de les darreres edicions, aplegant fins a 40.000 persones atretes per les diferents activitats i concursos que omplen la programació d'una festa cada cop més consolidada. Així, desenes de milers de calçots es couran en els diferents emplaçaments previstos, amb el complement dels concursos de cultivadors de calçots, d'elaboració de la salsa típica de la Calçotada i, el més esperat, el concurs de menjar calçots. Des de la Cambra de Comerç Vallenca, organitzadora de l'esdeveniment, tornen a remarcar la importància de la potenciació de la Calçotada per al teixit econòmic de Valls i de la comarca. Hem de dir que hem fet una àmplia divulgació, amb molt àmplia divulgació de programes, de cartells, de notes de premsa, d'anuncis d'aquesta gran festa de la Calçotada. Pensem que més de 100 autocars diumenge vendran aquí a Valls, d'agències de viatges i d'autocaristes. I com en les darreres edicions, la festa no s'emmarca només en la jornada de diumenge, sinó que els restauradors vallencs seran els protagonistes ja dissabte, oferint tota una sèrie de degustacions a la plaça del Pati, relacionades amb el calçot, i que permeten allargar la celebració durant tot el cap de setmana. Hem aconseguit lligar el cap de setmana, no fer un cap de setmana calçotaire, és a dir, el mateix dissabte ja comencem a generar un ambient que acostumem a dir que és per la gent, sobretot més aviat d'aquí de Valls, però tothom és convidat, evidentment, i tothom és benvingut, perquè el diumenge doncs, la gran gentada, no?, que ens visita, doncs, fa que, doncs, que els carrers siguin plens i siguin riuades doncs, de gent que ve a gaudir d'aquesta gran festa. Per últim, la Festa de la Calçotada estrena enguany patrocinador per als propers 5 anys, de la mà de la vinícola de Sarral, que busca complementar amb els seus vins i caves l'oferta gastronòmica de la Calçotada.